Parlem de les famoses ja clàusules terra. Avui, que és, diguem, el penúltim dia, dilluns és l'últim dia, en què es poden al·legar possibles clàusules abusives en els procediments executius en marxa, en processos de desnonament. Avui en volem parlar precisament per saber quins drets tenim, per saber què és el que podem intentar quan detectem o no en la nostra hipoteca una possible clàusula sol de la qual no se'ns havia informat, terminis, etc. Volem una informació sobretot pràctica. Ens la porta un advocat del Col·legi d'Advocats de Barcelona, és membre de la seva junta, és diputat de la Comissió de Normativa precisament del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Gràcies i benvingut, senyor Jesús Sánchez. Bon dia i gràcies per la vostra invitació. Gràcies. Quin enrenou, això de les clàusules terra? No, el tema és molt senzill, molt més senzill de lo que sembla. En el fons és un problema de manca d'informació, com molt bé ha dit el Tribunal Suprem. El que passa és que entre la sentència que ha dictat fa poc el Tribunal de Luxemburg i aquesta última sentència del Tribunal Suprem, concretament la de 9 de maig, s'ha clarificat molt bé totes aquestes qüestions. Escolti, si és tan senzill, ens ho pot explicar senzillament? Sí, però això està allà dintre i estava dintre de la legislació espanyola en matèria de consumidors. El que passa que hi havia alguna cosa que encara no s'havia pres consciència social i jurídica, jo crec, per molta gent, que és que dintre de la Unió Europea els drets dels consumidors són uns drets fonamentals, és un principi rector. No solament ho preveu l'article 51 de la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, inclús l'article 169 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea com a principi rector dels drets dels consumidors, sinó que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, des del 2000 fins aquí, ha vingut delimitant molt clarament aquests drets que té el consumidor quan contracta, en contractes en els que n'hi ha condicions generals que s'incorporen clàusules, i aquestes clàusules no poden perjudicar mai el consumidor. Molt bé, què passava, doncs, o què passa amb les clàusules terra? És una qüestió de que perjudiquen el consumidor? I per què? El primer que hem de dir és que una clàusula, i a més ho ha delimitat molt bé el Tribunal Suprem, una clàusula pel fet que estigui dintre d'un contracte i formi part de condicions generals de la contractació, que és una forma habitual de contractar en massa avui en dia ja des de fa temps, no vol dir per se, no vol dir que sigui abusiva, ni molt menys. I això ho ha clarificat molt bé el Tribunal Suprem. L'únic que diu el Tribunal Suprem, que ja ho estaven dient també amb anterioritat audiències provincials i jutges de primera instància de lo mercantil, és que quan es contracta, l'empresari el que ha de fer és donar la màxima informació. I quan es tracta de lo que és l'objecte del contracte, que és el preu, i una clàusula terra forma part del preu. És a dir, si jo vaig a demanar un préstec i dic, escolti'm, què em costarà els diners que vostè em deixarà? Això és l'objecte del contracte. I jo vaig al banc i el personal del banc m'informa dels diners que em poden deixar en virtut de la meva solvència o del patrimoni que tingui i el preu que em costarà aquell préstec. I llavors, clar, l'Euríbor va baixant i et diuen, no, com que jo li faig a l'Euríbor més el 0,5 o a l'Euríbor més el 2. Però miri, li faig a l'Euríbor més el 0,5, però li poso una clàusula terra. És a dir, si baixa molt a l'Euríbor, vostè tindrà que pagar sempre com a conseqüència d'aquesta clàusula terra, tindrà que pagar com a mínim el 3%, perquè si no li posaré l'Euríbor més el 2%, que podrà ser igualment el 3%. I llavors, si això a mi, que forma part de l'objecte del contracte, és un element essencial de la contractació, a mi m'ho expliquen adequadament en caràcter previ i després en el mateix contracte consta amb una clàusula clara, senzilla, que jo puc determinar de forma indiscutible quins són els efectes econòmics i els legals del que estic contractant, aquesta clàusula és vàlida. Quin és el problema? Que en ocasions, algunes entitats bancàries, a l'hora de posar aquesta clàusula, ho posa de forma molt confusa dintre d'altres condicions generals que llavors el consumidor, el prestatari, la persona que demana els diners, quan està signant no sap realment el preu de la contraprestació, és a dir, el que tindrà que pagar com a conseqüència d'aquella clàusula terra en el cas que baixi l'Euríbor fins a un índex X.
I llavors, com que no té constància real d'aquelles condicions, és quan el Tribunal Suprem ha dit control de transparència, és a dir, informació clara i senzilla. Com podem ara provar que una persona no estava ben informada pel director del seu banc o per la persona que li va fer la hipoteca? De forma molt fàcil, de forma molt senzilla. El mateix Tribunal Suprem ens ha donat uns paràmetres dintre del que és una clàusula que es pot considerar abusiva en el que és la clàusula terra, ens ha donat uns paràmetres, és a dir, no solament la informació prèvia com a conseqüència d'una ordre ministerial del 94 i després una posterior del 2011, no solament aquesta informació prèvia, sinó que en el contingut del contracte aquella clàusula consti de forma clara en el que jo pugui identificar i pugui saber sense cap mena de dubte els efectes econòmics del que estic contractant, és a dir, si baixa l'Euribor, que sé que sempre pagaré com a mínim el 3%, el 2,5%, el 4%, sigui la quantia que sigui, però que jo pacto i contracto de forma senzilla i, a més, diu el Suprem, escolti'm, i a més, per saber si realment aquesta informació és clara, tindran que haver donat quins altres productes té l'entitat bancària, fer uns càlculs dels costos previsibles en el cas que es dongui aquestes situacions que determina aquesta clàusula terra, és a dir, informació i claretat en la informació. El sol fet que la clàusula terra figuri en un document que tu has firmat i que, per tant, pots haver llegit, entendre-ho o no, però pots haver llegit, això ja fa que estiguis lligat amb aquesta clàusula i que no puguis argumentar que no ho sabies? No, això és un primer filtre que el mateix Tribunal Suprem diu que és el control d'inclusió, és a dir, la llei de condicions generals de la contractació i la llei de consumidors i usuaris el que estableix és de forma clara que el consumidor i el que s'adhereix amb un contracte d'aquest tipus d'adhesió ha de tenir una informació suficient per saber el contingut de l'objecte del contracte, perquè estem parlant de clàusules terra i són elements essencials del contracte, és a dir, el preu, el cost del que a mi em suposarà tenir que pagar pels diners que em deixen. Llavors, el fet que a mi m'hagin fet signar una documentació prèvia i que m'hagin donat la possibilitat de saber dintre del contracte el que em pot costar és un primer filtre, però no suficient. El segon filtre, i més important, és el formal de que consti aquella clàusula de manera clara en el contracte i sobretot el material, que la clàusula consti de tal forma en el contracte que jo, siguent una persona normal, una persona amb un perfil que no entenc de finances, no entenc de números, però que sàpiga que em costarà cada mes la quota en funció dels paràmetres que vagi variant o no a l'Euribor, els preus, al mercat, i això, si la informació és clara i no està dintre de clàusules confuses o dintre d'un conglomerat de clàusules que fa impossible o dintre d'equacions que jo no sé el que realment vol dir allò, si no tinc clar la informació de lo que em costarà el preu, és a dir, aquella clàusula terra que si es dona la situació, llavors es podria declarar abusiva. Com a element probatori, serveix que jo digui, escolti, jo no vaig entendre res del que em van dir i a mi no se'm va explicar ni se'm van fer proves de què em costaria si la situació augmentés, si el tipus d'interès baixés tant que... o no... Si es donen aquestes circumstàncies, aquests paràmetres que ha marcat el propi Tribunal Suprem, si es donen, un jutge pot determinar que la informació era insuficient, que no era clara la informació i que, per tant, aquella clàusula era una clàusula fosca, era una clàusula que es pot considerar abusiva. És més, hi ha un jutge d'aquí de Barcelona que acaba de dictar ara, aquesta setmana, una interlocutòria, concretament el senyor Guillem Soler, del jutjat de primera instància número 1, el mateix magistrat que va plantejar la qüestió d'inconstitucionalitat del procediment hipotecari davant del Tribunal Constitucional, que va inadmetre la famosa interlocutòria 113 del 2011, el Tribunal Constitucional, i ha dictat ara una interlocutòria dintre d'un procediment hipotecari declarant nul·la una clàusula terra i dient que es tenen que tornar els diners que s'havien cobrat sense cap mena de possibilitat d'integrar el contracte, ni interessos remuneratoris, ni cap tipus d'interès, no es pot integrar el contracte i s'ha de fer un recàlcul dels interessos que es van fixar inicialment.
El Tribunal Suprem té molta cura de dir que no serà retroactiu, és a dir, no pots dir, escolti, i tot el que jo ja he pagat en virtut d'aquesta clàusula a terra. El Tribunal Suprem ha dit... Creu que hi ha possibilitats de que això sigui retroactiu i vostè com a advocat creu que hi ha possibilitats d'aconseguir-ho? Sense cap dubte. Sense cap dubte, és que el mateix Tribunal Suprem dona aquesta possibilitat. L'únic que el Tribunal Suprem estem en un procediment civil, derogació. Què vol dir? Que si no em demanes, jo no puc resoldre. Llavors, no se li va demanar els efectes retroactius de la sentència, això en primer lloc. En segon lloc, analitza les repercussions econòmiques. De tota manera, la sentència de 9 de maig del 2013 del Tribunal Suprem és una sentència que per mi és modèlica. És molt didàctica i fa un anàlisi jurídic i doctrinal que servirà a molts advocats per poder, tant de part executant, és a dir, d'entitats bancàries com d'executats, és a dir, prestataris, per poder fonamentar adequadament els seus escrits. Perquè realment és molt il·lustrativa per tothom. I, a més, i responent a la seva pregunta, hi ha un punt, si no recordo malament, és l'apartat 291 de la sentència, que ja dona la possibilitat de que es pugui anar amb un procediment a demanar la nul·litat d'aquella clàusula amb efectes retroactius. És més, també allà fa esmena d'una sentència 13 o 15 de març, si no recordo malament, del 2012, importantíssima, dictada per al Tribunal Suprem, en el que, en aquests casos, el que s'ha de demostrar és el perjudici econòmic que aquella clàusula t'ha pogut a tu ocasionar. Total. Que preveu la possibilitat de que tu puguis anar. És a dir, ara s'ha donat un plaç d'un mes, que és la disposició transitòria quarta, perquè tots els procediments executius derivats d'un títol extrajudicial, d'un préstec, d'un crèdit, d'una escritura notarial, no derivats d'un títol judicial, és a dir, una sentència, una interlocutòria, etc. Tots els títols extrajudicials, en aquells procediments judicials que estan en marxa i que no... Processos de desnonament, per entendre'ns. No, els desnonaments va per una altra via. Estem parlant de préstecs i crèdits o un procediment hipotecari que no es preveia la possibilitat d'al·legar clàusules abusives, es reforma la llei, es reformen 2 articles i el legislador, per adequar la llei a la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i llavors el que fa el legislador és dir, bueno, ara tenen vostès un plaç d'un mes perquè puguin al·legar una possible clàusula abusiva del contracte, perquè com que han passat els plaços d'al·legacions, els hi donem un nou plaç. Això és el tràmit que ara fineix el proper dilluns, dia 17. Per tant, aquí s'hi pot acollir qui? Qui estigui en situació de... Aquí es pot acollir qualsevol executat, també els executats dintre d'un procediment hipotecari, que encara estigui pendent de llançament el procediment judicial. Encara no els hagin tret de casa seva. Exactament. I, a més, en qualsevol procediment executiu, no solament els procediments derivats d'un procediment hipotecari, qualsevol procediment executiu. Llavors, si una persona no està ara mateix en un procés a punt de ser desnonat, que seria aquest termini de dilluns, si una persona sense que ara mateix, o sigui, en pagament correcte de totes les quotes de la hipoteca, decideix agafar la seva hipoteca i mirar quines clàusules té, si té aquestes clàusules sol, aquesta persona té el termini fins dilluns o aquesta persona pot anar a al·legar quan vulgui que hi ha una clàusula sol a la seva hipoteca i, sisplau, que li treguin. A veure, 2 qüestions. A part del termini d'un mes, la pròpia llei preveu la possibilitat que un jutge pugui, quan es presenta una demanda, analitzar si n'hi ha clàusules abusives o no, i si ell entén que hi ha alguna possible clàusula abusiva, pot demanar a les parts que es pronunciïn, que diguin què és el que ells consideren respecte d'aquella possible clàusula abusiva. Això ja ho preveu la llei. I, a més, el que ha fet la llei és, davant de qualsevol procediment, tenir un termini de 10 dies per oposar-te amb l'execució que t'hagin presentat i poder al·legar també clàusules abusives. O sigui que ja la llei el que ha fet és obrir possibilitats d'al·legacions davant de clàusules abusives que abans estava molt més limitat, sobretot en procediment hipotecari, que no hi havia cap mena de possibilitat ni dintre del procediment ni a través d'un altre procediment per aturar el procediment hipotecari. Això s'ha solventat. Al mateix temps, qualsevol prestatari, qualsevol persona que hagi
subscrit un contracte de préstec o crèdit en garantia hipotecària amb una clàusula terra, el que pot fer és, si considera, primer, demanar assessorament, i si considera que aquella clàusula terra dona els paràmetres de considerar-se una clàusula abusiva, i ja dic, la interlocutòria del senyor Guillem Soler és una interlocutòria molt ben fonamentada, fixa uns paràmetres basats en la sentència del Tribunal Suprem, si considera que aquella clàusula és abusiva, presentar una demanda declarativa perquè un jutge declari que aquella clàusula terra és abusiva i, a més, amb efectes retroactius, és a dir, que li tornin els diners. Primer, un ha d'anar al mateix banc i dir, escolti, me la treuen, abans d'anar a presentar una demanda, no? Sense cap dubte. Primer pas que tindria que fer, bueno, jo ja dono per fet que el banc no li ha volgut... Fem-ho tot bé. Agafo la meva hipoteca. A mi em sembla que aquí hi ha una clàusula. Què faig? Agafo l'escriptura, analitzo el contingut de les clàusules. Si entenc que aquella clàusula està dintre dels paràmetres que ha fixat el Tribunal Suprem, que es poden considerar abusiva. Per què? Perquè no passa el control de transparència, és a dir, el control d'informació. No m'ho van explicar bé, sí. No m'ho van explicar bé, es resumeix amb això, no solament no m'ho van explicar, sinó que dintre del contracte no l'acabo d'entendre i no està clar el que em volen dir. Això seria el filtre. M'aniran al banc, motivaré amb un escrit, no amb una compareixença per veure què et diu el director, no, amb un escrit perquè aquella clàusula la deixin d'aplicar. Si no deixen d'aplicar aquella clàusula, llavors m'aniré amb un procediment judicial perquè un jutge declari que aquella clàusula és abusiva i, a més, amb efectes que diem estunc, és a dir, des del moment que jo el vaig signar i, per tant, en retroacció de tots els diners que hagi pagat de més i amb un recàlcul de la quota hipotecària en funció de no tenir per posada aquella clàusula. Tan fàcil com això. És més, també hi ha ara dues sentències molt recents, una del jutjat de primera instància número 4 d'Ourense i una altra del jutjat de lo mercantil número 2 de Màlaga, que declaren, ara, són de la setmana passada, que declaren nul·les les clàusules terra de dues entitats bancàries completament diferents i, a més, en obligació de fer aquest recàlcul i de tornar els diners cobrats amb més, com si no hagués estat aquella clàusula terra i, per tant, aplicant l'Euribor més el tant per cent establert en cada un dels contractes. Els exemples que vostè ha posat dels jutges que estan fallant en aquest sentit, vostè creu que serà generalitzat, que la majoria de jutges fallaran a favor de suspendre o eliminar les clàusules terra de manera retroactiva, és a dir, tornant tots els diners pagats de més? Miri, el que ja és importantíssim és que una entitat bancària com el BBVA, si no recordo malament, Cajamar, per cert, una de les sentències afectava, si no recordo malament, amb aquesta entitat. I Nova Caixa Galícia. I Nova Caixa Galícia, que també surt avui, crec, a La Vanguardia, si no recordo malament. Ja n'hi ha 3 entitats bancàries que han dit públicament que deixaran d'aplicar les clàusules terra en caràcter general. O sigui, això per mi ja és importantíssim. Jo sempre dic que això, des de fa 3 anys, és un tsunami que el tema de les clàusules abusives que no s'atura. O sigui, van més. Per què? Per al principi rector que abans parlava dels drets del consumidor dintre de la Unió Europea, que és un dret fonamental. Doncs bé, crec, i estic absolutament convençut, que moltes entitats bancàries seguiran la mateixa línia. Si alguna entitat bancària o algunes entitats bancàries no segueixen la mateixa línia per entendre que ells han complert escrupolosament amb aquell control de transparència, és a dir, d'informació, el que es haurà de fer és primer analitzar cas per cas a l'afectat, mirar el seu cas, assessorar-se adequadament respecte del contingut d'aquella clàusula i si entén que està dintre dels paràmetres que ha marcat de forma clara el Tribunal Suprem, demanar primer a l'entitat bancària i, si no, judicialment la nul·litat d'aquella clàusula, a l'entitat bancària que deixi sense efecte aquella clàusula. Vostè, jo li he preguntat pels jutges, creu que la majoria de jutges fallaran en aquest sentit quan es trobin amb aquestes demandes de particulars? Home, del que no podem tenir cap dubte és que estem com estem gràcies a l'actuació dels jutges a Espanya.
O sigui, els jutges en tota aquesta matèria han fet una gran feina i això els hi hem de reconèixer tots nosaltres. Des de la primera interlocutòria famosa que hi ha de Navarra fins al moment en què ens trobem, la qüestió d'inconstitucionalitat que va plantejar el senyor Guillem Soler, la qüestió prejudicial al senyor Fernández Seijo, moltes interlocutòries que s'han dictat en defensa dels consumidors en tot el tema hipotecari per tota Espanya, ha portat a la situació que ens trobem. Però també el que no tinc cap dubte és que un jutge analitzarà el cas, principi de legalitat i seguretat jurídica, i resoldrà d'acord amb el que marca la llei i d'acord amb el que marca els paràmetres de la jurisprudència que han sigut molt ben delimitats per al Tribunal Suprem. El que és cert és que moltes d'aquestes clàusules, dic moltes, jo no vull mai generalitzar perquè això seria un gran error, però moltes d'aquestes clàusules estan allà ficades en una situació que és molt difícil d'entendre. Si és així, i per tant, jo quan he signat el contracte, per molt que m'ho hagi dit el notari, això clàusula terra, però tu quan vas a signar el notari vas a la il·lusió de signar el préstec i de comprar i d'anar-te a la casa que has comprat. El que jo he de tenir molt clar és els efectes econòmics del que estic signant i els efectes jurídics. I això és l'important. La interpretació d'un jutge, evidentment, pot anar cap a un sentit o cap a l'altre, d'acord amb el sentit general del temps i d'acord amb el que els mateixos jutges estableixin en el mateix Consell General del Poder Judicial o el mateix Tribunal Suprem. Fins a quin punt creu que la majoria de jutges seguiran aquesta tendència de jutges concrets que vostè m'ha estat esmentant, amb noms i cognoms, que són comptats, aquests, de moment? No, són moltíssims. En aquest moment són moltíssims. Jo he participat en diverses jornades, he estat a Girona, en jornades que ha fet el Consell General del Poder Judicial, he estat a Girona, he estat fa poc a Granada, i li puc assegurar que el sentit de la majoria dels jutges, o per almenys on jo hi he estat, de tots els jutges, és de protecció del consumidor, però basat en un principi de legalitat que és fonamental. Acabem. I vostè deia, la majoria d'entitats seguiran la línia del BBVA i d'aquests altres bancs que han decidit suprimir les clàusules terra. Creu realment que serà així, que ho veurem en un termini curt? Estic convençut que serà així, i si no, el lògic, crec jo, és que la gent analitzi els contractes, perquè el que no té sentit és que unes entitats bancàries deixin d'aplicar una clàusula terra i altres no. Si realment el control de transparència de les altres entitats bancàries és plena i efectiva, evidentment tenen el seu dret de que no s'apliqui i no deixar sense efecte la clàusula. Senyor Jesús Sánchez, moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí i aclarir-nos unes quantes coses importants, segur. Gràcies a vostès.